El centre sanitari del Solsonès ha detectat 4 casos nous de coronavirus a la comarca. S'han identificat a través dels 51 testos PCR que s'han fet des de divendres i fins aquest dilluns. Els 4 positius tenen entre 18 i 55 anys i són contactes estrets d'un cas confirmat que ja es trobaven aïllats. Aquest dimarts s'han fet 45 testos PCR més i avui dimecres se n'estan fent entre 30 i 35. A Manresa, a l'Hospital de Sant Joan de Déu, hi ha hores d'ara 15 persones ingressades a la zona Covid, el que vol dir 5 persones més que dimecres passat. En una setmana no ha mort ningú i s'han donat 6 altes. Al Solsonès, el centre sanitari ha realitzat 8 PCRs a alumnes des que va començar el curs, el 14 de setembre. Els resultats han estat tots negatius, tret d'un contacte directe que ja es trobava en quarantena. I a la comarca del Bages, els grups aïllats, entre escoles, llars d'infants i instituts, ja passen de la desena. Són l'escola Doctor Ferrer i la llar d'infants Moixaines d'Artés. En el cas de Manresa, hi ha grups aïllats a l'escola La Sèquia, Oms i de Prat, Col·legi Mare de Déu del Pilar i els instituts de Cal Gravat i Lluís de Peguera. També hi ha 2 grups aïllats a l'Institut Quercus de Sant Joan de Vilatorrada, 2 més a l'escola de Sant Vicenç de Castellet i un a l'escola Monsenyor Givert de Sant Fruitós de Bages. I pel que fa al cas del cor de River Troop Gospel el de Sallent. Ja s'eleven a 30 el nombre de positius per Covid-19. Tots els membres del grup, 36, tant positius com negatius, estan seguint l'aïllament de 14 dies i s'haurien contagiat en el darrer assaig del grup, al qual precisament corresponen aquestes imatges.